Hola, què tal? Benvinguts una altra vegada en el canal Vall a Vall de Bot. Molt bé, si vos en recordeu, varen quedar que faríem el davant darrere votant en canvi en volta. Repassarem el davant darrere votant, que ja el sabem, que vos en recordeu que l'Eliana ho va fer, i la volta. Veureu que hi ha un petit canvi, només un petit canvi, i és que la potada, així com en el davant darrere sense votar no se vota, aquí se votarà, val? Però només és un petit canvi. Anem a fer-lo. Molt bé, recordem el davant darrere votant, la votada se vota, el davant també, votada i darrere. Tot se vota, votada, davant, votada, darrere. Molt bé. També se pot fer cap a la dreta. La votada seria en el peu dret i el que passaria davant i darrere és el peu esquerre. Vinga. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Molt bé, com passam d'aquest en aquest. Molt bé, idò. Ho fèiem, si vos en recordeu la volta, esperàvem estar en el davant i fèiem un bot com a la pata coixa, damunt la cama, així. Molt bé, en aquest cas veureu que farem com a dues pates coixes, perquè la potada també se farà, també se votarà. Mireu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. I ara 1, 2, veus? És que se vota és davant, val? Mireu. Val? Ho tornem a fer. Votada, davant, votada, darrere. Votada, davant, la volta, un, i davant, que tornem a votar. Val? Ho veus? I cap aquí de ser igual. Votam i votam el davant. Val? Molt bé. Bé, i dels braços, des davant darrere sense votar ja els sabem de vídeos anteriors. Si vos en recordeu, era el braç esquerre quan el feien cap a l'esquerra i el braç dret quan el feien cap a la dreta. Val? Començam amb la potada i ara canviant de braç. Molt bé, i ara per fer el canvi en volta és aquest mateix braç, el peu que s'aixeca, un, i ara el mateix. I ara tornem a canviar perquè hem fet la potada. Val? Molt bé, ho tornaré a fer, d'acord? Potada, davant. I ara el braç, aixecam aquest, i ara tornem a aixecar aquest. Vale? I cap aquí el mateix, el braç que s'aixeca és el peu que s'aixeca. Molt bé, tornem a fer canvi en volta. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, canvi en volta. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Com veus, són els mateixos braços que per canvi en volta des davant darrere sense votar. I ara ho provem amb música. Si vos en recordeu, començant des dels pollís de la dreta i anam en la potada en la peu esquerra. Va? Va, potada. Canvi volta. Canvi volta. Molt bé, fins aquí la classe d'avui. Davant darrere votant, en canvi en volta. Fins a la propera. Vinga, fins aviat. Adeu. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.